Dia 21, resolent problemes de selectivitat. Exercici 4. Apartat A. Considereu la funció f següent, on a i b són nombres reals, i trobeu el valor de a i b per tal que la funció sigui contínua i derivable a l'interval 0,4. Apartat B. Calculeu la funció g que satisfà la g derivada i que passa pel punt 0 menys 1. El primer apartat ens demana que diguem quina és la a i la b perquè aquesta funció sigui derivable i contínua. El primer que hem de fer és la derivada. Per què? Perquè la derivada ens indicarà quan pot ser derivable. Ln de x, la derivada és 1 entre x i aquesta derivada serà a. El que hem de fer ara és veure quan és contínua i quan és derivable. Com? Igualant les dues funcions, la d'una banda i l'altra de la funció de trossos, i posant la e a la x. Per tant, serà ln de e igual a e més b, i aquí serà 1 entre e és igual a a. Això farà que sigui contínua i això farà que sigui derivable. Per tant, la a és 1 entre e, això ja ho tenim, i si aquí posem 1 entre e tindrem ln de e, com que és un logaritme de per a és 1, a és 1 entre e per e més b. Això també serà 1, per tant, 1 serà igual a 1 més b, i resolem fàcil aquesta equació, la b ens ha de donar 0. Aquest segon apartat, que no té relació amb el primer, ens dona una funció que ens diu que és la funció derivada i ens diu que trobem la funció normal. I ens diu que aquesta funció passa pel 0 menys 1. Per fer això hem de fer la integral. Hem de començar veient que aquí baix hi ha una funció x a la 4 i aquí dalt hi ha una funció x a la 3. Per fer això veiem que hi ha la funció derivada a dalt i la derivada a baix i la funció normal a sobre. Per què? Perquè l'x a la 4, si ho derivem, és 36x a la 3. Per tant, aquí afegim un 36 a dalt i si l'afegim a dalt, també l'hem d'afegir a baix. Veiem, doncs, que aquest 36 el podem treure fora, per tant, ens donarà 1 entre 36, i la integral, ara sí que aconseguim que hi hagi la funció a sota i la seva derivada a sobre, perquè aquest 1, quan el derivem, desapareix. Quan passa això, la integral directa és el logaritme de 9x a la 4 més 1. Vigilem. Ara hi hem de posar una k. I per tant, quan hi posem una k, utilitzant aquest punt d'aquí, el que fem és substituir aquesta funció i igualar-la a menys 1, que és la y. Menys 1, 1 entre 36 a logaritme de 9 per 0 a la 4, per tant 0, perdoneu, per tant això és 0 i per tant quedarà un 1, més la k. El logaritme aquest, quan val? 0, perquè és un logaritme e elevat a quin número dona 1? 0. I per tant, aquesta multiplicació d'aquí ens desapareix, això ens desapareix, i la k ens dona menys 1. Per tant, la funció serà aquesta funció d'aquí amb un menys 1 a darrere. Demà, un altre problema de probabilitat.